Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Ben arribats. Bon dia. Bon dia. Benvinguts. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ben arribat, ben arribat. Vale, Lotes, bon dia. Us faig aquest vídeo, junteu-vos un poquet més que on sortiu totes. Abans si explicau un poquet a càmera amb què consisteix la jornada d'avui. Avui en les escoles i Pablo estem afront d'una jornada. I han vingut dues escoles de Mossa, de Tramuntana i Sela Graduada. I jo farem una jornada d'escars. A part, també farem jocs a Montjuïc. I ho passarem molt bé. Què trobau? De la iniciativa, d'aquesta jornada. Molt bé, està molt xula i farem molt bé. I conèixer més gent. Adéu!
Què tal, Estia? Bé, bé. M'he fet un nou amic, mira. Hola. Surten coses, no, els lots? Sí. Vinga, ben ple. Si hem de fer qualque dibuix, també se pot fer, eh? Com va això? És una foto o un vídeo? Vídeo. Com va aquest grup? Surten coses? Sí. Molt bé. Una cosa. A ver, es que